L'any 2001 vaig publicar el diari Lila de la Carlota i el diario Violeta de Carlota, el mateix llibre en castellà. I una mica més tard va sortir el diari Lila de la Carlota en gallec i el diari Lila de la Carlota en basc. En aquests llibres hi vaig posar una metàfora, la metàfora de les ulleres liles, que després es va popularitzar moltíssim, que continua sent molt popular i l'utilitza moltíssima gent. Però ja ningú se'n recorda que aquesta és una metàfora que em vaig inventar jo l'any 2001 i que va aparèixer per primera vegada en aquests llibres. I ara us explicaré quin significat té aquesta metàfora. Quan mirem la realitat, pensem que allò que estem veient és el que perceben els nostres sentits, però no és així. En realitat, estem condicionats i condicionades per les nostres creences, per allò que hem après. El nostre cervell és molt pràctic i resulta que allò que hem après està organitzat amb uns models preestablerts que els tenim arxivats en el cervell en forma de fitxes, per entendre'ns. I el cervell utilitza aquestes fitxes perquè és més econòmic que no pas haver de pensar en cada moment què és el que has de fer. I, a més, ho fa de manera inconscient per nosaltres, és a dir, que nosaltres no hem de preguntar-nos cada dia quan conduïm, he de prémer el fre o he de prémer l'accelerador? O quan ens rentem les dents no hem de pensar, he de moure el raspall amunt i avall o l'he de moure cap a davant i cap a darrere? Els nostres models preestablerts ens ajuden de manera inconscient a fer totes aquestes activitats sense haver-hi de pensar-hi moltíssim. Però això té un inconvenient, que és que només donem significat a la realitat a aquelles coses que coincideixen amb els nostres models previs. I per tant, la nostra valoració de la realitat està condicionada per tots aquests models previs que tenim arxivats en el cervell. Aquests models previs venen donats per la nostra cultura, per la nostra educació. I l'educació que nosaltres rebem és una educació, primera, androcèntrica, és a dir, vista sempre des dels ulls dels homes, dels barons, perquè són els que han dominat la situació. Això vol dir, per exemple, per posar només un exemple, que durant el franquisme es considerava que els fills nascuts fora del matrimoni eren fills il·legals, il·legítims. Però, esclar, per la dona no n'era cap d'il·legítim, perquè la que paria era ella i, per tant, qualsevol fill era legítim. Per tant, era una mirada, la dels fills il·legítims, vista des de la mirada masculina. És també una cultura, una educació parcial. Per què? Doncs perquè si mireu els llibres d'història o de filosofia o d'art o de literatura veureu que pràcticament només parlen d'homes, de barons i dels seus fets. Per tant, no expliquen la història de tota la humanitat, sinó que expliquen la història de la meitat de la humanitat. I per últim, és una educació que és masclista, perquè vivim en una societat patriarcal que el que fa és considerar superior allò que és masculí i inferior i, per tant, subordinat allò que és femení. Per tant, els nostres models venen condicionats per aquesta educació que hem rebut. Així, si mirem, per exemple, una fotografia de la inauguració de l'any judicial i veiem que hi ha 10 homes i 2 dones, és possible que els nostres models ens portin a pensar que la fotografia està bé, que no hi veiem res d'estrany. No obstant, sí que ho és d'estrany, perquè si en el món hi ha la meitat de la població que són dones i la meitat que són homes, el més normal seria que el 50% del poder judicial, dels càrrecs més importants, fossin homes i el 50% dones. Precisament perquè ens adonem de lo absurd i de lo incongruent que és aquesta imatge de 10 homes i 2 dones, jo em vaig inventar la metàfora de les ulleres liles, que vol dir que prescindim molt d'alguns d'aquests models que tenim arxivats en el cervell i que aprenguem a mirar la realitat amb una mirada nova, una mirada feminista. I per això ens cal posar-nos les ulleres liles, per poder veure la realitat amb una mirada nova.